Benvinguts i benvingudes a l'Enigma Iber, Arqueologia en una civilització, la nova exposició temporal del Museu d'Arqueologia de Catalunya. L'exposició s'emmarca dins el cicle expositiu anomenat Mediterranis, que vol presentar temes d'història antiga tant de Catalunya com de la resta de territoris veïns de la Mediterrània. La mostra es configura com un gran fresc històric que vol ajudar el visitant a endinsar-se en la descoberta d'una de les civilitzacions més originals de la Mediterrània durant la segona edat del ferro, la gran civilització ibèrica. A nivell de continguts, l'objectiu d'aquesta exposició ha estat oferir una necessària actualització del discurs. Per exemple, avui es dona molta més importància a la diversitat interna que mostren les comunitats ibèriques, fet que hem volgut sintetitzar en l'expressió del mosaic iber. Cert és que els historiadors antics, grecs i romans, ja ens van informar de l'existència de múltiples subdivisions ètniques dins dels diferents territoris ibèrics. És el ventall de pobles que podeu contemplar en el mapa que domina aquesta àrea central a l'inici de l'exposició. També coneixíem de sempre alguns elements de cultura material que reflecteixen molt clarament aquesta diversitat de sensibilitats, gustos o tradicions dins del món ibèric. És el cas de la producció ceràmica, on trobem molts pobles que desenvolupen l'emblemàtica decoració pintada amb tons vermells. Ara bé, alguns d'aquests pobles només realitzen motius geomètrics o vegetals, cas dels ilergets o els cossetans. D'altres els agrada incorporar figures humanes o animals, sovint molt sofisticades, com els edetans o contestants al País Valencià. Però n'hi ha, també, que simplement s'estimen no decorar els seus vasos, que són completament llisos, com el dels laietans o les setans. I fins i tot n'hi ha que apliquen una peculiar pintura blanca, cas dels indigets. Però més enllà d'aquesta multiplicitat de gustos o estils estètics, actualment volem posar l'accent en l'existència d'una també notable diversitat en àmbits que podríem dir més estructurals, en aspectes molt essencials del funcionament d'aquestes comunitats, com per exemple l'estructura del poblament, les estratègies econòmiques o fins i tot les formes d'organització social i política. Sobre aquesta idea anirem incidint de manera recurrent al llarg de l'exposició. L'exposició s'estructura en 7 grans àmbits temàtics que segueixen un fil conductor de caràcter eminentment cronològic. Al seu torn, diversos d'aquests àmbits incorporen uns espais singulars anomenats enigmes. Cada enigma aborda un tema que encara avui constitueix objecte de debat i discussió entre els especialistes que l'estudien, com ara d'on venen els ibers o quina llengua parlaven. Avui en dia tenim forces dades sobre la cultura ibèrica. Coneixem els seus jaciments i moltes restes de cultura material, com ara, per exemple, la ceràmica, la metal·lúrgia, el seu art. En canvi, d'aquests pobles com a tals, no en tenim tantes dades. Són encara una incògnita. En part es deu al ritual funerari que utilitzaven. Ells cremaven els seus difunts. Això fa que les restes que s'han conservat no siguin de gaire bona qualitat per tenir dades de tipus genètic. En canvi, en el Museu d'Arqueologia tenim una magnífica col·lecció de restes humanes que ens donen informació de bona qualitat. Entre elles hi ha els caps tallats que molts coneixeu. Són elements icònics d'aquesta cultura. Estem al davant de la vitrina que tenim a l'exposició. En ella podem observar el personatge de l'esquerra que correspon a un individu masculí jove. A la dreta també n'hi ha una altra que correspon a una dona d'uns 40 anys. Aquestes restes i d'altres, d'Ullastret i de Santa Coloma de Gramenet, ens han permès fer estudis de tipus disciplinar que permeten aportar moltes dades per conèixer els antics ibers. La llengua i l'escriptura ibèrica són un dels grans enigmes d'aquesta cultura. A dia d'avui s'han conservat al voltant d'unes 2.500 inscripcions ibèriques sobre diferents suports i en aquesta exposició tenim una àmplia representació.
S'han conservat testimonis epigràfics, per exemple, sobre làmines de plom, que podrien ser cartes o documents comercials. També sobre fusaioles i pesos de teler de terracota. Sobre vasos ceràmics, entre els quals en aquesta mostra es troba una copa àtica procedent de la ciutat ibèrica d'Ullastret, on es conserva la inscripció ibèrica coneguda més antiga. També sobre esteles de pedra, amb possibles textos vinculats amb el món funerari. Aquest seria el cas d'aquesta estela de pedra sorrenca, que data dels segles II i I abans de Crist i que conserva 7 línies d'escriptura en caràcters ibèrics nord-orientals. I fou dedicada a un personatge masculí anomenat Bastanès. Va ser trobada a Santa Perpètua de Mogoda i pertany a la col·lecció del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Aquest és un dels testimonis més interessants d'epigrafia ibèrica sobre pedra que s'ha trobat al nord-est de la península. I amb aquest innovador videomapping es ressalten les grafies i es pot escoltar la transcripció fonètica de les mateixes. No obstant, no podem arribar a desxifrar el conjunt de la inscripció perquè a dia d'avui l'iber encara no es pot traduir. Encara que és un tòpic molt repetit i molt recurrent, ens caldria una mena de pedra roseta on tinguéssim un text bilingüe suficientment llarg, en almenys una altra llengua coneguda, que ens permetés poder establir la correlació entre una i altra llengua. L'exposició reuneix més de 500 objectes que provenen de 38 museus i institucions de Catalunya, l'Estat espanyol i França i que dialoguen amb la rica col·lecció ibèrica del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Una oportunitat de veure reunit un patrimoni excepcional amb obres de la categoria d'aquesta escultura d'un genet que travessa amb una llança l'enemic que prové de la necròpolis de Cerrillo Blanco, a Porcuna, Jaén, o el magnífic tors de guerrer ibèric que ve de l'antiga ciutat d'Ilici, a l'Alcúdia d'Elx, al País Valencià. Ara ens aturem en el que, sens dubte, és una de les peces icòniques de l'estatuària ibèrica. És el que es conserva de la representació esculpida d'un guerrer guarnit d'una luxosa panòplia, concretament el seu tors protegit per un disc cuirassa. La peça va ser localitzada l'any 1949 en el jaciment de l'Alcúdia d'Elx. Són d'entrada un excepcional document que ens informa d'un dels principals trets d'aquests pobles, el fet que es tracta d'una societat profundament jerarquitzada, d'estructura piramidal, al capdamunt de la qual hi ha un segment molt minoritari de nobles que concentren poder i riqueses. Són els cèlebres prínceps d'Occident. El guerrer de l'Alcúdia és també un magnífic exponent d'aquesta classe aristocràtica, que fonamenta la seva autoritat i estatus precisament en la seva condició militar. En aquest sentit, cal destacar el cap de llop en relleu que decora el disc cuirassa, que es pot interpretar com una manifestació simbòlica de la força i capacitat coercitiva d'aquestes classes dirigents ibèriques. Las sociedades íberas tuvieron complejos sistemas de creencias. Tuvieron su mitología propia, de fuerte carácter aristocrático, en la que se incorpora la relación con las divinidades y con los antepasados. Estas mitologías poseen variaciones regionales, aunque también iconos recurrentes, como el héroe enfrentándose al lobo que encontramos en ejemplos de territorios diferentes. También generaron sus propias explicaciones sobre la muerte, elaborando narraciones precisas que nos trasladan al más allá a través de diferentes ámbitos, así a través del espacio fecundo del mar, de la exaltación heroica o de símbolos como de nuevo el lobo. Un ejemplo excepcional lo encontramos en esta misma exposición con el tesoro de Tivisa. L'àmbit quart de l'exposició, el temps dels prínceps, el més gran de la mostra, es dedica a presentar la societat ibèrica. La decidida aposta del Museu d'Arqueologia de Catalunya per fomentar la perspectiva de gènere determina que en aquest àmbit hi hagi un apartat específic dedicat a explicar el paper de la dona dins d'aquesta societat. En el veïnatge de l'àmbit trobem dos nous enigmes. En què creien els ibers i eren tots iguals davant la mort?
Aquesta peça ens remet a l'àmbit de les creences i costums funeraris de la població ibèrica, donat que prové d'una necròpolis, la de Coimbra del Barranco Ancho, ubicada a la localitat de Jumilla, actual província de Múrcia, una de les més interessants del registre funerari ibèric conegut. Es tracta del que s'anomena un pilar estela, és a dir, un monument funerari erigit damunt la tomba del personatge enterrat. Concretament és el que es conserva del que correspon a la part inferior del monument, una base o podi al capdamunt del qual pensem que se situava l'escultura exempta d'un brau, tal com podeu observar a la reconstrucció que hem incorporat. Es tracta d'un model que recorda de prop exemples grecs i mediterranis orientals en general. El pilar presenta decoració esculpida amb baix relleu a les quatre cares, cosa que la fa una peça única en el món iber. A cadascuna de les cares es representa un home a cavall, que podria tractar-se de la representació del difunt i del seu seguici en vida, o tal vegada d'una processó de cavallers que va formar part del seu funeral. En qualsevol cas, torna a ser un element que reflecteix les desigualtats d'estatus existents a les comunitats ibèriques, ja que no hi ha dubte que un monument d'aquestes característiques era exclusiu de les elites, en aquest cas de les de l'ètnia contestana. De fet, i de manera més àmplia, tot apunta que a les necròpolis del període ibèric ple, al qual correspon aquesta peça del segle IV abans de Crist, només s'hi enterraven els membres d'aquests segments socials minoritaris i, com a molt, famílies dependents estretament vinculades a través de llaços clientelars. A partir d'aquí, queda plantejat un dels grans enigmes de la cultura ibèrica. Això és, quin era, per tant, el tractament funerari que rebia la resta de la població, els que no pertanyen a les elites, aquells que, sens dubte, eren la gran majoria. És una incògnita que encara no té una resposta clara. L'única explicació lògica, fora pensar, que les classes més humils rebrien algun tipus de ritual o tractament funerari que no deixa rastre material. En un poble que incinera els cadàvers, això podria consistir en l'espargiment de les restes, en qualsevol cas, un procediment que se situa a l'altre extrem d'aquesta sepultura aristocràtica del Barranco Ancho. L'exposició, que s'adreça amb un ampli ventall de públics, incorpora nombrosos recursos audiovisuals, com ara un espectacular muntatge immersiu que reconstrueix l'antiga ciutat d'Ullastret i ens convida a passejar pels seus carrers i entrar dins de les seves cases. Soc dins la meva ciutat, en carrer qualsevol. He tornat a casa. Ensumo l'aroma de la llet recent munyida i el polsim del gra en ser batut. L'àmbit cinquè de l'exposició, Ibèria endins, ens convida també a una descoberta dels paisatges i les economies dels pobles ibèrics. En el veïnatge d'aquest àmbit, un nou enigma posa la pregunta: hi va haver una ciutat ibèrica a Barcelona? D'entrada, diverses excavacions recents, realitzades en llocs com a l'Hospital de Sant Pau, o l'estació de l'AVE de la Sagrera, o la plaça de la Gardunya, a darrere del Mercat de la Boqueria, ens han permès identificar un seguit de modestos establiments de la població camperola ibèrica. Ara, per tant, sabem de l'existència d'una densa xarxa d'aldees o masos que garantien una intensa explotació agrícola dels terrenys fèrtils del Pla de Barcelona. A partir d'aquí, es constata que en realitat només una minoria de la població residia en els típics poblats fortificats situats dalt dels turons. En coneixem un d'aquests ocupant el cim del turó de la Rovira, en el que una important concentració de sitges demostra que els seus residents acaparaven l'excedent de producció cerealística, beneficiant-se, per tant, del treball de les comunitats pageses del Pla. Ara bé, el debat principal, l'enigma persistent, rau en escatir quina era la naturalesa del nucli ibèric existent a la muntanya de Montjuïc.
Hi ha tot un seguit d'indicadors a tenir en compte. Les restes localitzades en diferents punts del turó permeten pensar que podria haver estat un nucli urbà molt extens. Nucli que, a més, disposava també d'una important agrupació de sitges, però es tracta, en aquest cas, de sitges enormes, sense parangó en cap altre nucli ibèric conegut. I això en un indret ubicat a pocs centenars de metres de les instal·lacions de l'actual port de Barcelona i en un lloc tan estratègic com és l'estuari del riu Llobregat. Per tot això, ens plantegem que ens trobem davant de les restes de la Barkeno Ibèrica, nom que coneixem a través de les monedes, una ciutat de primer ordre a la qual podem atribuir les funcions de capital política del territori laietà. L'existència d'una ciutat d'aquesta mateixa entitat en el jaciment de Burriac, al Maresme, la Ilduro Ibèrica, prèviament reconeguda com a indiscutida capital laietana, ens planteja, doncs, una problemàtica que és objecte de debat i que, sens dubte, ens exigirà elaborar noves hipòtesis, cosa que no deixa de ser l'essència de la recerca arqueològica. L'àmbit sisè de l'exposició, entre Roma i Cartago, explica la Segona Guerra Púnica i el seu impacte sobre els pobles que vivien a la península Ibèrica, entre ells els ibers. La Segona Guerra Púnica, que s'esdevé entre el 218 i el 202 abans de Crist, és un conflicte bèl·lic d'un abast extraordinari, perfectament equivalent a les dues grans guerres mundials del segle XX. S'hi enfronten les dues potències dominants de l'època, l'emergent Roma per un costat i la vella Cartago per l'altre. Aquest combat a mort per la supremacia al Mediterrani involucra directament els pobles ibers. Des del moment que la família Bàrquida, principals dirigents cartaginesos, decideix establir la seva principal base d'operacions a la península Ibèrica, fundant amb aquest objectiu una nova Cartago, l'actual Cartagena. Els episodis bèl·lics que tindran com a escenari el territori iber han deixat un rastre material abundant i divers. Per una banda, múltiples assentaments resten abandonats, sovint amb traces de destrucció violenta, i per l'altra, nombroses peces de l'armament emprat per ibers, romans i cartaginesos, de les quals presentem una notable mostra en aquest àmbit de l'exposició. Destaca especialment el lot de materials provinent d'una batalla decisiva que va tenir lloc a l'Oppidum Vastatà de Baecula, l'any 218 abans de Crist, i que és la primera vegada que s'exposen fora de Jaén, al lloc de procedència. Finalment, la derrota cartaginesa va donar peu a la conquesta i definitiva implantació romana a la península Ibèrica, el que representa el principi de la fi de la civilització ibèrica que s'anirà dissolent al llarg dels següents 150 anys. L'àmbit sisè de l'exposició, entre Roma i Cartago, es clou amb l'últim dels enigmes que aquesta presenta. Per on va creuar Aníbal als Pirineus? La història d'aquesta insòlita aventura d'aquest cabdill cartaginès ens condueix a l'epíleg de l'exposició, la fi d'un món, on les restes de l'estela de Calpo Sastre esdevenen la metàfora i el símbol de la civilització ibèrica per sempre desapareguda. No hi ha dubte que Calpo Sastre és un monument singular. En l'exposició es reuneix per primera vegada les restes millor conservades d'aquest monument, fins ara repartides entre el lloc de la troballa, Sant Martí Sarroca, el dipòsit del Centre de Conservació i Restauració i el propi Museu d'Arqueologia de Catalunya. Per primera vegada també es mostra una restitució 3D que ens apropa a la realitat de la composició, la qual no té paral·lels en el món íber. Es tracta d'una gran estela amb un doble registre separat per una lleixa en el que podem veure quatre figures sedents i, sobre d'aquestes, probablement un genet a cavall. Als laterals, dues files amb set caps cadascuna. Presentada una nova visualització del monument, resten encara altres incògnites per resoldre, com la intencionalitat o el sentit, la ubicació i el perquè de la seva destrucció. L'estela degué ser erigida per un personatge rellevant en el territori, com a homenatge als seus avantpassats i com a reafirmació del seu poder. Ubicada en un espai ben visible i de pas,
es troba, no obstant, allunyada dels eixos principals de la plana del Penedès. El monument fou destruït intencionadament entorn al segle II i les seves restes, fins ara 27 fragments recuperats, enterrades en diferents foses. La romanització del territori acabà també amb aquests elements d'identitat dels ibers. L'exposició convida també a descobrir i visitar la Ruta dels Ibers, que actualment agrupa més de 21 museus i jaciments d'arreu del país. Per començar la ruta, res millor que venir al Museu d'Arqueologia de Catalunya i visitar l'exposició L'Enigma Iber, Arqueologia d'una civilització. A partir del 30 d'abril, els ibers us esperen al MAC.